Simulant una tasca de rescat al mig del riu Ebre, l'Èrica i el Raül s'han convertit en protagonistes del calendari solidari Bombers amb Causa 2022. La que s'ha fet a Tortosa serà una de les 13 fotografies d'un projecte que va arrencar ara fa uns anys i que, juntament amb l'obra social de Sant Joan de Déu, permet recaptar fons per a la recerca en malalties infantils. De fet, l'Èrica va ser operada del cor al mateix Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i participar en el projecte ha estat una sorpresa, tant per a ella com per al seu germà Raül. La veritat és que ha sigut una experiència única perquè no pensava que anéssim a vindre aquí, a més amb una barca de bombers. Ha sigut una experiència d'emoció, d'alegria i satisfacció per poder fer aquesta cosa per ajudar els nens i aquest calendari per a l'Hospital de Sant Joan de Déu, que és molt important per a mi, perquè ja que he tingut un problema és com una alegria per comptar amb nosaltres. Ha sigut una sorpresa perquè no sabien res ells, no s'ho esperaven. Llavors, clar, quan hem arribat aquí a Tortosa, al parc de bombers, clar, deien on anem? Clar, deien, ostres, on el portes? I després quan s'han donat compte que el fotògraf i tot, que era per Sant Joan de Déu, pel calendari, clar, li ha fet molta il·lusió. M'ha gustado mucho la experiencia y yo no sabía que íbamos a venir aquí, era una sorpresa. Muy bien, sobre todo por ella, porque al estar operada del corazón es una experiencia muy bonita y más colaborar en algo así, y encantada de que ellos lo hayan pasado muy bien. En la fotografia, feta pel fotògraf Santi Cogolludo, hi han participat efectius del GRAE subaquàtic de bombers de la Generalitat a bord de les barques de rescat del Parc de Bombers de Tortosa. Concretament, la recaptació aconseguida es destinarà a finançar la beca de recerca Bombers en Causa, que concedeix l'Hospital Sant Joan de Déu per a la investigació en malalties infantils i també a projectes d'atenció a infants amb risc d'exclusió, atesos a altres centres del mateix Sant Joan de Déu. La iniciativa ha aconseguit recaptar al llarg dels anys més de 600.000 euros.